Hola, què tal estan? Benvinguts un dilluns més a l'Espai de l'Entrevista. Avui volem abordar des del punt de vista dels sindicats aquesta repercussió que està tinguent en la nostra comarca la guerra d'Ucraïna, aquesta pujada increment dels preus dels carburants, de l'electricitat, com va afectar a l'ocupació en la comarca de la Safor i a les empreses. I per això hem convidat avui a este programa a Raül Rosselló, secretari general d'UGT en la Safor. Benvingut. Molt bon dia i moltes gràcies per la invitació. Volia començar abordant un poc aquesta qüestió de... Ara que estem en xifres de bones d'ocupació, en dades de la prepandèmia, com pot afectar-nos aquesta crisi actual que estem patint? Bé, encara no sabem quin serà el final, no sabrem quant de temps tindrem que suportar la crisi aguda que ha propiciat la guerra. El que sí que sabem és que estàvem en bones condicions de cara a superar aquesta crisi anterior que teníem, que òbviament no havia finalitzat, la crisi del Covid, però és veritat que en el seguiment que fem habitualment des de UGT, referides a les xifres comarcals i locals, estàvem veient una recuperació forta i una recuperació del mercat laboral molt important, no només en xifres prepandèmia, sinó inclús millors. L'última tassa de desocupació que havíem conegut per a la comarca de la Safor, la del últim trimestre de l'any, del 2021, havia sigut la millor de la sèrie històrica des de que tenim dades comarcals. És a dir, com a mínim en l'última dècada, eixe 12% de tassa d'atur que marca la comarca de la Safor en l'últim trimestre estava molt lluny de la que s'havia anticipat que podia passar com a conseqüència de la crisi del Covid. Quan es va iniciar la crisi del Covid, es van analitzar quins podien ser els escenaris i tots els analistes coincidien en que la comarca de la Safor podia arribar al 23% d'atur i causar així una destrucció massiva de llocs de treball i una crisi social sense precedents. Bé, com a conseqüència de les polítiques acordades que es van practicar, els ERTOs, la protecció a les empreses, la protecció als llocs de treball, la protecció de rentes, protecció de serveis socials de les famílies més vulnerables, pues tot això havia propiciat que en aquests moments poguérem centrar-nos en la reactivació econòmica, en la recuperació, però en un teixit econòmic intacte que no s'havia destruït. No hi ha en aquests moments menys autònoms dels que hi havia en 2019 en la comarca de la Safor. Al contrari, hi ha més. Si en el 2019 la comarca de la Safor hi havia uns 11.200 autònoms, en aquests moments l'última dada que tenim són 11.400 autònoms en la comarca de la Safor, la qual cosa vol dir que no s'havia destruït, que no s'ha destruït eixe teixit, que està passant dificultats, sí, però no s'ha destruït. I, per tant, a una empresa que està viva, encara que tinga dificultat, la pots ajudar a transitar el període. I el número de cotitzants total a la Seguretat Social en la comarca, les últimes dades que tenim és que estem al voltant de 55.000 cotitzants a la Seguretat Social, que són 2.000 més dels que teníem en el inici de la crisi del Covid. I a més, com a conseqüència també de les modificacions en contratació de l'última reforma laboral, pues en les últimes dades havíem vist una cosa
extraordinària, i és que, i estic parlant de les dades de febrer, estic parlant de les dades de febrer, que si en el febrer anterior el número de contractes indefinits en la comarca de la Safor, en tota la comarca, en un mes, només havien fet 360 contractes indefinits. I en l'últim mes s'havien multiplicat més que per 3, de manera que havien passat de fer 360 contractes indefinits en un mes a que en l'últim mes que coneixem, que és febrer, en la Safor estiguérem aproximadament en 1.200, sobrepassant els 1.200 contractes indefinits. És un augment que té que veure en el nou marc obert per la reforma laboral, que aposta per la contractació indefinida, que és una de les problemes fonamentals que tenim com a resultat de la contractació, i també com a resultat d'un marc econòmic que estava preparat per a recuperar-se. Bé, ahir en aquest moment tenim el que això s'ha trencat com a conseqüència de la guerra de Putin i com a conseqüència d'aquesta nova crisi que el bel·licisme expansionista d'este dictador que es diu Putin ens ha regalat, i ara haurem de fer front a la guerra, per descomptat, que esperem que se solucione més prompte que lluny, no ho sabem, això és una incògnita encara, però lògicament sí que hem de preparar-nos de nou per a fer front en ferramentes de diàleg social, d'acord, de protecció de les empreses, de protecció de l'ocupació, de protecció de les rentes, dels efectes econòmics i socials que puguen derivar-se d'aquesta crisi, crisi sobre crisi que s'ha causat. Aquests efectes, no sé si es podrem veure, en breus dies tindrem les dades de desocupació del mes de març, si no sé si serà massa pront per a veure aquests efectes. El que sí que està clar és que en aquesta protecció juga també un paper important el fet de que mecanismes com els ERTOs siguin, a lo millor, tal vegada la que ara també tinguem que tirar mà per a allò de protegir, per si en aquest cas les empreses, en tots els augments de costos que estan tinguent, siga perjudiquen els treballadors. Bé, jo crec que s'ha demostrat que això és efectiu. El que no és efectiu per a superar una crisi és carregar-li el mort a la peça més dèbil, perquè el plan en què es va intentar superar la crisi anterior era genial, excepte per als assalariats. Les empreses, el govern d'aquell moment va dir: vosaltres heu de suportar una motxilla i anirem carregant de pedres, i això s'ha demostrat que no era possible. Això el que ha causat és una dificultat enorme per a recuperar teixit productiu, per a posar en valor la formació. És impossible fer bona formació i tindre bons professionals en un clima laboral on no tens cap dret, no estàs vinculat a l'empresa, hi ha una rotació constant de treballadors, i per tant no es pot tindre un teixit productiu de qualitat. Eix és el teixit productiu com a conseqüència d'una determinada forma d'orientar la crisi, i nosaltres des de UGT el que hem posat damunt de la taula són idees basades en el diàleg social, en els acords, que, òbviament, al contrari de lo que estava fent-se, nosaltres pensem que pujar salaris ajuda al conjunt de l'economia. Nosaltres pensem que tindre llocs de treball estables i no males condicions ajuda al conjunt de l'economia, que les primeres beneficiàries de fer això són les empreses, al contrari de lo que s'ha estat repetint
90. I inclús ara m'atreveix a dir que alguns tornen a insistir, perquè hi ha determinada gent que vol tots els guanys per a ells, i a aquesta gent li incomoda molt el paper que fem els sindicats, i que constantment només veu que la riquesa es distribueix massa i trenca els seus plans de quedar-se-la tota, doncs pues aquesta gent és la que repeteix una i altra volta la matraca de que els sindicats no protegim els treballadors, no perquè tinguin cap interès en els treballadors, sinó que tenen interès en protegir els seus interessos i quedar-se ells tots els beneficis d'això. Però nosaltres apostem per una economia basada en drets i en obligacions, i és evident que els drets laborals són amics de l'economia, i que els països més avançats en drets laborals són els que millor ho fan. I, per tant, en aquest context és evident que la caiguda de salaris que s'ha produït en l'última dècada no és sostenible, i que per això nosaltres hem defensat un increment del salari mínim interprofessional, que volem que se situï en el 60% de la mitja salarial l'any que ve. Estem molt propet d'aconseguir aquest objectiu, i que aquest augment del salari mínim interprofessional a 1.000 euros no només no és una càrrega per a l'economia, sinó que és un estimulador de l'economia. I per això hem portat també, com a pas fonamental, i nosaltres hem sigut molt pesats en insistir en que l'anterior reforma laboral era una llosa per al conjunt de l'economia, i el que li interessa a l'economia és tindre drets laborals equilibrats. I nosaltres ara, utilitzant les ferramentes que ens dona la nova reforma laboral, volem no només parlar del salari mínim interprofessional, sinó parlar de salaris que estan acollits als convenis, que també estan patint la inflació, la crisi que s'ha provocat energètica, etc. Pot perjudicar a sectors concrets, el transport, els pescadors, però en essència perjudica a tots, i sobretot perjudica especialment a aquells que depenen dels salaris, i que els increments que s'havien acordat s'ha vist com eren insuficients una volta hi ha processos d'inflació que deterioren precisament aquests increments. I el que volem és que hi hagi mesures que ajuden a tots els implicats, que ajuden a les empreses, que ajuden als autònoms, i que les empreses i els autònoms siguin, a més, empàtics i solidaris en les persones que han patit males condicions laborals, una alta eventualitat insostenible. Nosaltres, en la comarca de la Safor, un de cada tres treballadors té un contracte temporal. Hi ha una rotació tremenda, concretament, en la comarca de la Safor hi ha 12.000 llocs de treball aproximadament, que van cobrint-se per persones que van rotant en aquests llocs de treball sense parar. Nosaltres volem aprofitar precisament la reforma laboral, que modifica tot el tema de la contractació, perquè en la comarca de la Safor aquests llocs de treball en rotació constant s'haurien de reduir com a mínim a la meitat en un temps raonable, de forma que no anara molt més enllà del 15% del conjunt de llocs de treball, i ahir n'hi ha molt de camí per davant, perquè sistemàticament durant tot l'últim any hem vist que cada mes en la comarca de la Safor, de 10 contractes, més de 9 eren de caràcter temporal, sense estar justificat, perquè en la major part de casos eixa rotació constant i eixa temporalitat no tenia cap causa. És possible en determinades activitats que tinga caràcter estacional, però estacional no vol dir que siga temporal.
si n'hi ha contractes que es produeixen durant la temporada estival... Sí, és el paper fonamental dels contractes temporals, venen ahí, en aquest impàs. Però el treballador temporal d'estiu no té per què estar subjecte a la rotació. Si n'hi haurà que ampliar la figura del fixe discontinu ahí, per a que hi hagi més persones en contractes fixes discontinus en aquests sectors i, sobretot, atacar el gran frau en la contractació. Ara hi ha una nova ferramenta com a conseqüència de la reforma laboral, ja que abans una empresa podia incórrer de la seva plantilla, però és que tinguera 50 treballadors en frau i anava a la inspecció de treball i li contava que això era una infracció, quan realment eren 50 infraccions. Sí. Això en este moment és aixina i el frau és individual per cada un dels treballadors que pateix eixa mala pràctica, sí, per part de les empreses, i esperem que hi hagi una vigilància de les normes laborals, perquè abans hi havia, primer, com a conseqüència de la reforma de l'any 13, hi havia no només una mala legislació laboral que incentivava el que hi haguera una temporalitat excessiva i unes condicions de treball d'absoluta precarietat, sinó que, a més, hi havia una invitació als empresaris a que no es preocuparen perquè no s'anava a sancionar res. O sigui, que anava per duplicat la legislació i l'actitud de les persones que estaven al front de l'administració, invitant pràcticament a que no es preocuparen perquè hi hauria... El plan era que hi haguera pocs inspectors i que sancionaren poc. I, per tant, són una sèrie de missatges sumats que han arribat a que nosaltres tinguem un mercat laboral en aquests moments en una alta precarietat. I, afortunadament, els acords del diàleg social, que en aquests moments s'han traspassat ja a la normativa, crec que són molt positius i que per primera volta des de fa una dècada inverteixen el rumb de deteriorar condicions de treball i salaris, i en aquests moments el diàleg social crec que ha aconseguit un marc des del qual treballar per a anar corregint les situacions de precarietat laboral que, lògicament, encara existeixen. Sí. Per desgràcia, això és una qüestió que serà difícil que algú... Portarà temps. Voldria abordar, com veuen des d'UGT, de cara ara que anem a afrontar ja la Setmana Santa i l'estiu, una temporada turística en la que ja deixem a banda la pandèmia, en la que pensàvem que anava a ser la recuperació, no sé en matèria d'ocupació com veuen aquest estiu, perquè ara també ens ha passat per el mig aquesta guerra que estem comentant i aquesta crisi en la que ens iniciem, que tampoc sabem quan acabarà. Com veuen això en el tema d'ocupació, afectarà també a les contractacions de cara a l'estiu? La veritat és que en aquests moments és complicat fer una estimació del que passarà, però jo crec que hauríem de preparar-nos per a que poguera haver un impacte en l'ocupació. Desconec quina pot ser la profunditat d'aquest impacte, perquè també dependrà la evolució de la guerra, que és el principal factor d'inestabilitat que en este moment tenim, i això, pues, en bona lògica no hauria de durar, però en la lògica de la ment d'un dictador és difícil d'anticipar. És una lògica absolutament perversa, és una lògica que realment és una lògica que no té res que veure en la lògica i que per tant ahí podem fer pocs vaticinis, però esta és una crisi que s'ha de tractar en el sentit de que esta guerra pot tindre impactes socials i econòmics, i hem de tindre preparats
ferramentes de recolzament al teixit productiu, als treballadors, a les famílies, per a, en el cas de que els impactes sobre l'ocupació siguin severs o sobre, l'activitat. Nosaltres en la comarca tenim una activitat que és molt sensible a això, que és el turisme. El turisme, especialment el turisme internacional, és un panorama d'incertesa i en aquests moments hem de tindre aquestes ferramentes. En el cas de que fora necessari activar els ERTOs del sistema RED, que són els que arreplega la nova reforma laboral per a recolzar a tot el conjunt davant d'una crisi general, o bé de sectors, que també és possible, els hauríem de tindre prou avançats per si és necessari activar-los, en la lògica que és preferible acudir a, de nou, a protegir el teixit productiu, que és viable en línies generals, però pot passar per dificultats puntuals. I, per tant, tot allò que siga viable com a activitat i totes les empreses que tinguin viabilitat, és una irresponsabilitat deixar-les caure per fenòmens de caràcter conjuntural. Això és el que no es va fer en l'anterior crisi, que empreses que eren absolutament viables se'ls deixà morir. I empreses que tenien una activitat que únicament sostenint-la durant una transició en l'anterior crisi va ser per qüestions d'accés al finançament, i per qüestions de no accés al finançament de les empreses es deixaven morir activitats en treballadors que eren perfectament viables, tenien un producte, podien seguir treballant i se'ls deixava morir tranquil·lament. Això no pot tornar a passar. Les empreses que tinguin viabilitat i que únicament siga transitar per aquest període de turbulències, se'ls ha d'ajudar a superar el període de turbulències. Per tant, en les ajudes que siguin necessàries per a les empreses, per als treballadors, i lògicament nosaltres des d'UGT ho anem a tornar a demanar al govern, que hi hagi una intervenció en el mercat de l'energia. Este mercat, en este moment, dir-li mercat pues és molt aventurat, perquè el mercat, un mercat en una situació com l'actual no té un funcionament normal, no pot apel·lar-se en aquest moment a la lliure competència i que la lliure competència entre empreses serà la que propiciarà l'estabilització de preus. Això és fals, en aquest moment no pot passar, i per tant, com en aquests moments hi ha una anomalia en el funcionament del mercat, o un moment excepcional requereix mesures excepcionals també, i en això sí que s'ha de ser conseqüent, perquè hem de propiciar que les nostres empreses que tenen alts consums energètics i de matèries primes, que en aquests moments tenen dificultats perquè està tallat una part del sistema de subministraments global, de la cadena de subministraments globals, que té dificultats, i no només com a conseqüència de la protesta dels transportistes, sinó per la internacionalització d'aquesta cadena de subministres. Estic parlant dels xips, estic parlant de les matèries primes que venen que venien de Rússia, d'Ucraïna, de la Xina, de... Sí, tots els productes que es venen de fora. Tot el que és... en aquests moments poden tindre dificultats, i lògicament haurem de... les centrals sindicals, ho anem a demanar, hem de protegir els interessos dels treballadors i també ser empàtics en les necessitats que ens expressen els autònoms i les empreses, els que lògicament anem a intentar respectar i veure quines són les seues necessitats, exigint-los també que
siguen corresponsables d'aquesta empatia i que siga sí. d'anada i tornada. Que moltes voltes les empreses i les associacions empresarials en ocasions crítiques els ha faltat aquesta empatia de què anava a passar en la gran majoria de la població que depèn dels seus salaris. Insisteix que el 75% dels cotitzants a la Seguretat Social en la comarca de la Safor són assalariats i, per tant, la majoria dels treballadors, la majoria de la societat en la Safor, que depèn del seu salari, no pot tornar a suportar que els seus interessos siguin secundaris en eixe ajust dels esforços. Per tant, jo respecte molt a les organitzacions empresarials, absolutament. Des d'UGT treballem colze a colze en les organitzacions empresarials. Hem facilitat en el passat, durant la crisi del Covid, que s'atenguera les reivindicacions dels col·lectius d'autònoms i ho hem facilitat en els foros locals també. I en aquests moments nosaltres anem a defensar els drets i els interessos de tots els assalariats i els anem a exigir als representants empresarials i als autònoms que respeten absolutament aquesta defensa que anem a fer dels interessos. Perquè al final, sempre que les nostres propostes sindicals, les de la UGT, sempre són raonables i no s'obliden mai de que un assalariat necessita un teixit productiu sa. No pot haver treball, assalariat de qualitat en un teixit productiu que no ho siga. Sí. I això a voltes les empreses no ho han entès. Que per a tindre teixits productius sans que es faciliten la seva activitat empresarial, es necessiten mercats laborals sans i que no poden haver mercats laborals competitius en bona formació que puguem aspirar a fer innovació, a tindre nous productes. Això no és possible fer-ho en mercats laborals que es despreocupen absolutament dels drets laborals, que hi ha una rotació de llocs de treball constant, que se li neguen als treballadors la promoció interna, que se li neguen als treballadors els espais de formació, que se'ls neguen als treballadors una cosa que és fonamental, que és saber què va a passar demà en la teua vida i en el teu salari. Sí. Podria abordar una altra qüestió, Raül. Es parla molt dels efectes que pot tindre aquesta pujada de combustibles i aquesta pujada del preu de la llum en empreses i com pot afectar, però no es parla tant perquè n'hi ha ajudes, ara que el govern estava negociant en els transportistes, aquestes ajudes en un 20%, en un descompte d'un 20%, de 20 cèntims, perdó, per litre de combustible, però no es parla del xicotet treballador, de l'assalariat que va tots els dies en cotxe, per exemple, a la seva feina i que no té ajudes o que pateixen les seues vivendes aquesta pujada del preu de l'electricitat. Al final també deurien arribar les ajudes cap a aquesta direcció. Absolutament. És el que estem reclamant. UGT i Comissions Obreres, juntament en altres organitzacions de consumidors i de xicotets autònoms, també vam traslladar aquesta preocupació i, a més, vam dur aquesta visualització al carrer la setmana passada i ho anem a seguir fent perquè, òbviament, l'increment, la inflació, la pujada del combustible ens afecta a tots com a ciutadans. I en concret als treballadors que depenen d'un salari, també perquè la fixació del salari mínim interprofessional
I el tractament dels increments de salari que s'arreplegaven en els convenis, lògicament s'havien començat a produir abans de que la inflació es disparara. I, per tant, en aquests moments tenim que els nostres salaris s'han deteriorat i tenim una capacitat adquisitiva molt menor de la que teníem fa escassament un mes. Crec que això haurà de ser objecte del que s'ha anomenat, no sé si és una expressió més afortunada, però pacte de rendes, i que a mi no m'agrada molt perquè el que hem de fer és més allà. Pacte de rendes, sí, però molt més allà del pacte de rendes. I, per tant, dir pacte de rendes és limitar un poc una pràctica que ha tingut que veure en les rendes, però ha tingut que veure també en la protecció social, ha tingut que veure també en la vivenda, ha tingut que veure en la prestació de serveis socials, té que veure en els serveis públics, que tenen que veure també, és una forma de distribució de la riquesa, perquè necessitem un bon sistema de salut que ens evite carregar en la nostra butxaca gastos perquè en un moment donat no se'ns dona des de l'àmbit públic i tenim que anar a gastar en l'àmbit privat. Tot això ha de ser objecte de, en aquests moments, de fer front a aquestes turbulències del moment. Però més enllà de que siguin mesures de xoc, de xoc actual, no? Algunes haurien de tindre caràcter estructural. Nosaltres no podem admetre que es deteriore la sanitat pública perquè no hi hagi capacitat d'inversió sobre ella. No podem permetre que els fills i les filles dels treballadors tinguin més dificultats per a accedir a l'ensenyament i a la formació que es necessita. Nosaltres en aquests moments necessitem aquestes inversions en tots els àmbits de l'educació, però en aquest moment la formació professional requereix una gran inversió. Així en la comarca de la Safor... Sí, en un centre que està en marxa, diríem. Exactament. Por antes y menos. Efectivament. Eixos plans del centre integrat de formació professional sí, per a la comarca no poden veure's pertorbats per altres prioritats i, per tant, hem de consolidar i no poden ser qüestionats per ningú. Això requereix que hi hagi ingressos públics suficients i, per tant, és necessari que hi hagi grans acords de país. La fulla de ruta se centra en buscar aquestes solucions, que tot el món aparte com a fulla de ruta el desgastar a l'adversari, perquè jo crec que la societat ho hauria de condenar com a il·legítim, aquestes posicions en les taules de negociació. No pots anar a una taula de negociació a desgastar el teu adversari. No pots, o rival, o oponent, o opositor, com ho vulguis dir, però desgastar el rival no és admissible i és un dels problemes de la política local. Nosaltres, afortunadament, les centrals sindicals majoritàries, crec que ningú ens pot acusar de falta de responsabilitat en aquesta qüestió, perquè hem acudit a les taules de negociació i volem que reactiven en aquest mateix sentit. No tenim cap interès en desgastar a les empreses, no tenim cap interès, al contrari, tenim interès en reforçar a les empreses, això sí, propiciant escenaris d'equilibri que en el passat se'ns havien negat. I sense un equilibri entre la llei, entre el paper de l'administració, les empreses i els sindicats, les representants dels treballadors, sense aquests equilibris n'hi ha perdedors.
I nosaltres no plantegem un escenari d'hegemonia, sinó d'equilibri. És que des d'altres àmbits volen derrotar a sindicats, els que volen derrotar el sindicat busquen un desequilibri que es traduïsca en unes pitjors condicions per als treballadors, que som la majoria. I quan algú està malparlant dels representants dels treballadors, segurament el que està reclamant és un escenari en el que siga més difícil negociar salaris justos, negociar contratacions més estables, negociar una major formació en els centres de treball, o aconseguir que les bretxes que alguns sistemàticament neguen i que nosaltres veiem les dades de tots els mesos i permanentment hi ha un desequilibri entre homes i dones en el mercat laboral, que aquestes bretxes entre homes i dones desapareguen perquè fem accions sobre elles i desplegar eixa agenda de dures plans d'igualtat a totes les empreses, perquè mentre alguns ho neguen, les dades de contratació de tots els mesos permanentment es veu eixa desequilibri. Voldria abordar també en una qüestió de lo que parlàvem de les ferramentes per a aquesta recuperació econòmica i que el consum no es vega deteriorat. L'Ajuntament de Gandia vos ha convocat als agents socials, empresaris, grups polítics, sindicats, a una taula de negociació, com diríem, que ja es va posar damunt, es va reunir per afrontar la crisi de la pandèmia. Es busca una solució per a que n'hi hagi una reactivació econòmica. L'Ajuntament de Gandia utilitzarà 2,3 milions dels 15 de remanent per a que això no passi. Quines mesures podríem veure que es poden abordar? Ja sabem que va repetir el xec consum, 420.000 euros, i és un bon moment per a que totes les parts implicades diguin quines són les prioritats de la ciutadania, no? Bé, jo crec que és molt bona notícia. Nosaltres des de UGT l'hem acollit molt favorablement, la iniciativa de l'Ajuntament de Gandia, del govern de la ciutat i de l'alcalde Prieto, de tornar-nos a sentar al voltant d'una taula en un moment en el que pot haver complicacions econòmiques i socials, i veure com els recursos de l'Ajuntament poden també contribuir a transitar per esta situació. Evidentment, un ajuntament, tampoc el de Gandia, té totes les palanques per a evitar les situacions que podem tindre en este moment. Hi ha moltes competències de caràcter econòmic que depenen de la Generalitat Valenciana, del mercat laboral que depenen de l'Estat, però evidentment en el passat, en la crisi del Covid, sí que vam ser capaços d'aportar una capa d'ajuda, una més, i que aquests recursos de l'Ajuntament ajudaren a reforçar els serveis socials, a impedir que hi hagueren situacions d'exclusió per les famílies i els treballadors en majors dificultats, perquè evidentment els ERTOs van protegir a les persones que tenien contractes indefinits, però aquell que era eventual va tindre més dificultats perquè estava esperant el contracte que l'ajudara a superar el mes, i el mes no n'hi havia activitat econòmica i no li arribava el contracte. Per tant, hi havia persones que quedaren en situació de vulnerabilitat i que era important que també l'Ajuntament aportara a aquests recursos. Per tant, en dues línies jo crec que poden anar l'aportació de l'Ajuntament. Una és incentivar o ajudar al consum, ajudant a que el consum no es pare. Si s'ajuda al consumidor i el consumidor invertix en el comerç local, en el comerç de proximitat, estarem en una millor situació. I en segon lloc, la segona línia
estar molt vigilants per a ajudar a les persones que puguen quedar en situació de desprotecció, donant-li múscul, el múscul necessari a serveis socials i a ajudar a totes aquestes persones que tinguin dificultat per a pagar la seva factura de la llum, pagar el lloguer de la casa, i en fi, tota aquesta sèrie d'ajudes que traten d'evitar l'exclusió social que podria eixir en un moment en el que l'economia, no ho sabem encara, però com estava comentant, val la pena tindre els plans de contingència a punt per abordar, no ha arribat encara a aquest moment, però no podem descartar que tinguin que passar per alguns moments crítics, com a mínim en alguns sectors que estiguen, siguin més fràgils a les situacions que ens tenim per davant. A bord de Raül, una última qüestió, encara que no és d'actualitat recent, però sempre està ahí en el punt de mira, diríem. Fa temps, en el pacte territorial que es firmava entre tots els ajuntaments, en les Afors, sindicats, empresaris, es parlava, es va posar damunt de la taula i tots estaven d'acord en la finalització de l'autovia de la CB60. Com veuen ara que en aquests moments hi hagi diferents postures en ajuntaments o grups municipals, grups polítics que hagin decidit que no es pareix tan bé aquesta proposta que ha posat damunt la taula la Conselleria de Política Territorial de ser traçat per a concloure la CB60? Bé, jo crec que és positiu en línies generals el que hi hagi una sensibilitat medioambiental que en temps passat senzillament no es produïa. El passat hem fet agressions molt dures contra el medi ambient i que tenen un cost sobre la ciutadania i la nostra qualitat de vida. Però nosaltres, des de UGT, no hem vist en aquest cas aquesta incompatibilitat. Els estudis de viabilitat medioambiental per a nosaltres eren molt garantistes. A més, en les conversacions que tinguérem en la conselleria, i a més s'han fet públiques, no només les nostres, sinó de totes les parts, que s'anava a ser molt receptiu en les al·legacions d'incorporar propostes de viabilitat que tocaren elements que preocuparen, el que no hi haguera grans impactes visuals, el que hi haguera continuïtat entre les terres per a que l'activitat agrícola seguirà sent compatible, que no separarà pobles, de manera que es facilitaren els passos de persones i de vehicles lleugers, bicicletes, els carrils bicis. Això se'ns va donar moltes garanties de que això anava a incorporar-se a un projecte que, per altra banda, hem avaluat sempre i insistís que la nostra avaluació no ha canviat. Des de UGT hem vist que aquesta infraestructura és vital per a la comarca de la Safora. Les nostres connexions en les comarques centrals passen perquè la CB60 siga una autovia en capacitat de connectar-se a l'altra xarxa, i per tant el que sigui complementària de l'AP7, que tingui fàcils connexions, que ens connecte en tot el teixit productiu de les comarques centrals, l'activitat de les comarques centrals d'interior no està ben connectada en la Safor, comarca central de costa, i que per tant hi havia que cosir. I jo vaig a dir un element, jo entenc les preocupacions, però crec que no tots hauríem de, en un moment donat, coincidir en que els
totes les avaluacions que hem anat fent les hem fet conjuntament. Tota la comarca de la Safor, tots els de la Safor i de la resta de comarques centrals. Tots de la mà. Tots hem coincidit en que era molt important. I aquesta avaluació que hem sostingut durant molt de temps, senzillament no s'ha produït cap circumstància que permetisca dir que totes les avaluacions que havíem fet, tots, deixa de ser vàlida. Això ho vam acordar en el pacte de la Safor. Acordat, escrit. Vam dir que això era prioritari. He assistit a moltes sessions d'avaluació de les condicions econòmiques, de què havíem de fer per a projectar la nostra economia de futur. Sempre, sense excepció, ha aparegut aquest element com a decisiu. Sí. I per tant, jo crec que ajudaria molt a la comarca, que és, a més, possible fer-ho per el trajecte inicial que va proposar la conselleria, que per a nosaltres és l'encertat, en aquestes al·legacions de disminució d'impacte atenent a les preocupacions, però sincerament estic convençut que el trajecte proposat per la conselleria és el de menor impacte ambiental, des del punt de vista ambiental, que els pobles de la Safor es veurien alliberats en aquests moments de vies que no són d'alta capacitat i que se'ls condena a que hi hagi moltíssims vehicles circulant per, si no per l'interior dels pobles, per un traçat tan pròxim als pobles que, de fet, forma part de la vida dels veïns, d'Almoines, en fi, tots els pobles que tenen carreteres excessivament prop del seu entorn, i crec que això ajudaria molt. I per descomptat, això va ajudar els pobles que estan millor connectats a les infraestructures. Són els pobles que poden tindre una garantia més de futur. I no seria admissible que es generaren problemes de comunicació que precisament expulsaren a la població a altres llocs que tinguin oportunitats econòmiques per a poder seguir subsistint. Pues en queden això en una infraestructura vital per a la Safor, que serà la finalització de xarxa B60, ja siga per un traçat o per un altre, però que al fi i al cap que es doni oportunitats de generar economia, de generar ocupació, que és de lo que es tracta. Moltes gràcies, Raül Rosselló, secretari general de la Safor. Moltes gràcies. Estarem pendents d'això i d'aquesta guerra, si arriba a algun final pròxim, i sobretot els efectes que pugui tindre en la desocupació. Moltes gràcies per vindre. I a tots vostès, com sempre, els espero el pròxim dilluns en una nova cita de l'entrevista.